avi era republicà i quan va esclatar el conflicte, al principi va fugir amb la família cap a França. Allà alguns membres els van posar als camps de concentració de les platges, però ell va tenir sort i li va tocar anar a un poble comunista on el van tractar molt bé. De tota manera, quan va esclatar la Segona Guerra Mundial, el van enxampar els nazis i el van portar a una fàbrica de pólvora que hi havia a Hamburg. Allà m'explica que van enxampar un parell de treballadors fumant i com era una fàbrica de pólvora els van matar davant de tothom. Va poder marxar d'aquesta fàbrica al·legant que tenia que fer el servei militar a Espanya i com eren aliats, els dos governs eren feixistes, el van deixar marxar. El que passa que quan va creuar la frontera el van veure vestit molt a l'europea i el van detenir i el van portar a la presó. Va estar uns 9 mesos a la presó i li van fer un judici. Com va poder demostrar que no havia delicte de sang, van sobreseguir el cas. Però el meu avi no tenia dret a tenir papers per poder treballar. És a dir, que tot el que havia de fer ho havia de fer per sota de la llei. I això és el que recordo que m'explicava el meu avi.